Hola, amics. D'aquí, des de Suècia, des de Estocolm, una ciutat culta, clorofilada, tranquil·la. Res, em va recordar aquells anys de la Calatrava, aquell festival que vam fer, aquell fogó dels jueus que van muntar en aquella fàbrica magnífica, la fàbrica de catifes de la Calatrava, que la van destruir. I això va ser una cosa terrible. Quan estaven reconstruint el Palau de l'Almudanya pels Reis, haurien també pogut reconstruir una fàbrica de catifes on la gent havia treballat. Res, us desitjo a tots molt bones festes i endavant, amics! Margalida, que hem de fer visitar de la Calatrava. Ai, és vera. Bona, mira que mos havíeu dit, Bé, aprofitam per donar molt d'anys i felicitar en el de la Calatrava, que fa molt d'anys, ja, si mateix em fa un grapat, que nosaltres anàvem a les seves festes recordant de manera entranyable aquest moment. Nosaltres encara som aquí, també, com veus, han passat diverses generacions i seguim amb diverses generacions després, i de part de l'estol de Xerricó de Felanitx, vos volen donar moltes! Jo no som ningú, som Andreu Manresa i més aviat parlo en nom de la meva dona, en Joana Maria Roca, que va seguir molt l'activitat de la Calatrava, la reivindicació, la festa i la problemàtica ciutadana i social. La Calatrava és un èxit de creativitat a la contra, sense proteccionisme oficial, sense institucions que organitzen esdeveniments i patrocinen, i que aquí va haver-hi des de en Miquel Barcelona, Maria d'Escales, va passar-hi Mariscal, hi havia en Jaume Marchant, hi havia Longino de Vora, en Sa Pere, en Amarian, en Mateu Fortesa, que tenia un taller a de Vora, sempre en Son Alcover, on hi feia feina Ramon Canet, on se feien les festes i la fàbrica i els esdeveniments, on hi havia el tornell. Informativament jo crec que cap ciutat mediterrània, diguem-ho així, Nàpols, Bonaventura, va tenir en els anys 70 un procés de creativitat tan grossa i tan perdurable, dit sense proteccionisme. És una opinió particular. És a dir, també hi ha les Voltes, que està a prop, també hi ha d'Almorada, on se feien les festes de la Dragonera. El moviment de la Dragonera va néixer una reunió en el carrer Sant Alonso de Can Mercant entre en Damià Ferrà Pons, en Miquel Barcelona, Maria d'Escales i qualcú més. Les notes, i no tenen res més que dir, que per molts anys i endavant Pet Canyegues, Toni Roger, Belutxo, que en calentei tot, i Vístia, i Vicent Torres, i que Vístia la Calatrava. Bona, Joan. Com va, Joan? Molt bé. Jo som en Pere Siquier i ell és en Joan Barceló. Som representants del quintet infantil Parolí de Felanitx. I res, vos volíem donar les gràcies per haver pensat en nosaltres. I res, com podeu veure, Joan, infantils ja... Bueno, sí, ja som juvenils de segon any, com podeu veure. Sí, vàrem venir aquí a les festes de la Calatrava l'any 78, a fer un concert en la quinta de vent per Parolí. Res, donar-vos les gràcies per haver pensat en nosaltres i sobretot desitjar-vos molt bones festes. Molt bones festes i molta salut. Hola, hola! Hola, amics de la Calatrava! Ui, quina cala és aquella, Biel? Jo no la conec. No sé, una cala que està travada, suport. Una trava! És una barriada de Palma. Oh. Mireu, a Còrdoba vam actuar per primera vegada a les festes de la Calatrava un 10 de juliol de 1977. Que era molt petita. Jo no era nada. Era només la quarta actuació de les quasi 3.600 que hem arribat a fer a Còrdoba. Representàrem en Joanet de Folbiol, tornàrem al cap de 2 anys amb el dimoni Cucarell d'en Guillem de Fac i
les festes de la Calatrava per nosaltres representaren una fita importantíssima. Molt important. Molt important. En un moment d'efervescència i de descobriment de la llibertat, les festes de la Calatrava varen ser un model de festes autogestionades, populars, gratuïtes i en llengua catalana. Tot això! Quina festassa! Així Jo és m'agrada molt la que... Calatrava, hi vaig viure, Hi vaig viure, Calatrava, sí, no? vaig fer Compte. hippie per allà. I des de Gucorba enviam, no podem ser amb altres perquè a aquestes hores estarem cantant, de bell llum major, però sí que vos enviam una abraçada molt forta a tots els que formàreu part d'aquella experiència tan meravellosa. I això és un coret. Nosaltres també, perquè formarem part. Nosaltres també. Adéu! Adéu! Mua. Hola, som en Pere Roig. No vaig viure a la Levativa, però sí que vaig viure a la Levativa. Sobretot des que Antoni Roger me va admetre en aquesta revista que va ser un escàndol de llibertat i d'humor, que és la Levativa. Aquí va ser on la part més activa. De nin sí que anava jugant al campet, però no sabia res de política, ni sabia res de res. Quan vaig aprendre el que era ser una altra ciutat, una altra forma de ser, va ser quan vaig anar a la Calatrava, aquesta Calatrava del grup d'animació, la que va moure tota la ciutat, va ser una espècie de terratrèmol que va remoure tot i va començar una altra nova era per a aquesta ciutat, que ara torna a canviar, però que encara queda l'essència de tot vosaltres, que sou els calatravins. Uep, com anem? Aquí, vini xiflat. Arenys de Munt, comarca del Maresme. Principat de Catalunya, Països Catalans. Us parla en Biel Porcel. Gràcies. Uep, com anem? Estic molt content de poder-vos saludar. Tinc molt bons records de la Calatrava, de les festes de la Calatrava, d'Antoni Roger, de tot el que vàrem fer per allà. Amb Teresetes Nussa, que veníem de Solla amb en Plàstic Pérez i na Maria, amb Dragmans, que vàrem muntar amb en Pep Gómez i després en Agustí Bauró, com va sorgir Vini Xiflat allà a les voltes amb en Joanet de la Calatrava i en la Rosalia. Les festes de la Calatrava varen ser molt importants. Ens varen mostrar que era possible. Era possible tornar a disfrutar, tornar a gaudir de la vida amb colors, amb alegria, amb circ, amb música, amb teatre. Gràcies, la Calatrava. Gràcies, Toni Roger. Una abraçada a tothom. Bon dia, amics, amigues. Estic content de participar una altra vegada en la festa de la Calatrava. Fan 50 anys que Toni Roger organizó aquella fiesta post-franquista y yo creo que es un momento muy interesante, ya que en el barrio siguen pasando cosas y hay que mejorar muchísimas. Entonces, gracias y una otra vegada es una festa de creació. Adéu. Molt d'anys, bona gent de la Calatrava, per aquests 50 anys d'aniversari de fer festa. De fer festa dins ciutat, però que fa festa com un poble, que és lo guapo. Nosaltres no podem ser aquí amb vosaltres perquè estem presentant el nostre disc Camí Florit a les voltes, però vos desitjam el millor, i per sempre, i per molt d'anys. I ara us cantarem una cançó de tot temps, que va molt bé barata. Carretera de Santa Cera, bon més llum de la
Bon vespre. Jo som n'Andreu Adrover Tirado. He estat mestre d'escavallets durant 33 anys. Per tant, el 1976 jo no era el mestre d'escavallets, però sí que record la il·lusió i l'entusiasme que tenien n'Abel Cerdà i na Francisca Adrover, la meva germana, amb aquesta festa. Això sí que la record perfectament. Penso que en aquell moment que els cavallets anessin en aquesta festa va ser una manera de com a reivindicar el paper popular del ball dels cavallets, perquè en aquell moment hi havia una certa decadència i els balls tradicionals s'havien convertit en un espectacle per al turisme, i això no toca de ser així. El ball popular, el ball tradicional mallorquí ha de ser popular, ha de ser realment del poble. I això crec que va ser un punt clar de transició, de que ja no era una cosa només per als turistes, sinó que era una cosa per al poble. Bé, en fi, ja no tinc res més que dir, més que donar-vos molts anys, i estic molt content que aquesta festa sigui recordada com una fita important. Amics de la Calatrava, per vosaltres, un poema de Bartomeu Rosselló Pòrcel, a Mallorca, durant la Guerra Civil. Verdegen encara aquells camps, i duren aquelles arparedes, i damunt del mateix atzur retallen les meves muntanyes. Allí les pedres invoquen sempre la pluja difícil, la pluja blava, que ve de tu, cadena clara, serra, ple, claror meva. So que de la llum que en resta dins els ulls i que em fa tremolar quan el recordo. Ara els jardins hi són com músiques, i entorben, em fatiguen. Com en un tedi lent, el cor de la tardor ja s'immerseix, concertat en fumeres delicades, i les herbes es cremen a turons de cacera, entre somnis de setembre i boires entintades de capvespre. Tota la meva vida es lliga a tu, com a la nit les flames a la fosca. Molt d'anys i bons. Us estim. Biel. Ciao a tutti. Soy Leo Bassi, hablando desde una Madrid horrorosa, caliente e imposible, pero pensando en Calatrava y en vuestras fiestas. Y entonces un saludo a los vecinos y vecinas y al amigo Tony Roger por los 50 años de sus fiestas. Yo no puedo olvidar, final de los 70, principios de los 80, estas fiestas maravillosas con arte popular, donde yo me sentía en mi casa y con ti, Tony, y tu madre a la caja, ahí organizando todo, haciendo lo que más me gustaba hacer, es decir, arte popular. Entonces aquí estamos con las fiestas de los 50 años,
Y volveré en 50 años para celebrar con vosotros los 100 años de las fiestas de Sa Calatrava. Ciao, ciao a tutti. Hola, bon dia. De des dels anys 70 jo vaig viure i pintava a Sa Calatrava. Devia ser el 73, 74, i el meu taller era a la cantonada de Sant Nadons a Fonollà, i els meus veïns eren les monges de Santa Clara, en el carrer Fonollà, i Jaume Mercant, el pintor, que vivia damunt que meva. Els meus amics del barri eren Toni Roger i els tornells del grup de teatre nit que veiem quasi cada dia. Jo ja havia pintat feia uns anys, potser el 72, 73, en el Puig de Sant Pere que havien caigut un parell de cases i varen pintar façanes com a protesta i amb l'associació de veïns, que era novíssima l'associació de veïns, i eren les primeres accions polítiques, diguéssim, de reivindicació de vivenda digna i de no morir enderrocats. Un poquet com ara, de qualque manera. Ara morim enderrocat d'altres coses que no escombros, però ben bé de ser el mateix. De Sa Calatrava, Toni Roger ja estava més organitzat i sobretot estava potser més polititzat que els veïns de Puig de Sant Pere, i tenia la fàbrica, i la fàbrica va ser la gran jugueta i el gran centre d'acció d'aquests anys. D'allà varen partir la Dragonera i varen tornar-hi, varen fer festes i caps d'anys increïbles en aquests anys. Jo hi vaig ser fins que vaig partir a Barcelona, i me'n recordo, just antes de partir, potser la darrera cosa que vaig pintar allà era un projecte de la rehabilitació del Parc de la Mar, que vaig presentar al Col·legi d'Arquitectes, i mai me van contestar, però vaig presentar un projecte que era de pigmentació, és a dir, era una intervenció només en pigments, de colors, damunt totes, que llavors era com un solar embocat, que potser era millor que ara, però el meu projecte era només un pigment de colors, que anaven de la Seu fins a Vorera de Mar, i potser damunt dels cotxes i tot. I vaja, va ser un projecte que el vaig presentar als col·legis d'arquitectes, deu estar per allà. I sortia nomenat qui feia cada cosa, perquè recordo que hi havia els de l'Estornell i tot l'equip d'Antoni Roger, tot l'equip, fins i tot el Xeremiet de Sa Calatrava, tota la gent de la Barrera que feia jo comptes que participassin en aquesta espècie de projecte, que és com una espècie de macropintura efímera, com tot en aquest món. Moltes gràcies i molts anys. Calatrava, els rius de la imaginació,
la Calatrava, el poder de la imaginació. La Calatrava, pel poder de la imaginació. La Calatrava, el poder de la imaginació. Moltes gràcies, Joanet. Canta, per cantar aquesta cançó. És que l'hem preparada bé, Mira, diumenge la cantarem més ben cara. Sí, hem de saludar a tota la bona gent de la Calatrava, tota la bona gent de la cultura popular. Molts d'anys, per molt d'anys, per sempre, sempre hem de fer cultura popular, sempre. A la Calatrava, a la Calatrava. Estàs com una cabra? No, com una galina, Joanet. Salut, molt d'any. Bon dia i bon any. Som en Belutxo. I l'any 76 vaig fer part de la comissió de festes de la Calatrava, fent costat en aquest antiheroi i antilíder que és Antoni Roger. Varen ser unes festes amb una alta participació falanitxera i vaig tenir el plaer d'aprendre moltes coses. Per mi va ser un màster de gestió. Han parlat altres veus i han dit el significat d'aquelles festes, una revolta cultural. No afegiré altra cosa que retre un testimoni agraït en aquells que ja no hi són. Joan Armengol, de comedians, Antoni Artigues, Claret, en Joan Bonat, el periodista, en Bonet de Sant Pere, n'Enric Busquets, de Música Nostra, n'Eugeni Canyelles, de Bel Cerdà i na Francisca Tirado, de Sit Som, en Manel Domènech, en Rafael, en Bernat i en Tomeu Estaràs, del Vall de Mossa, en Guillem de Fac, els Llargos, el Xeremiet de Sencelles, en Miquel Martí Company, en Joan Mas, en Pere Mascaró, muralistes, en Jaume Massanet, en Toni Morlà, en Pere Noguera, en Toni Obrador, No Canya, en Pere Pavia, en Jacint Plant Sant Martí, na Maria Plaça, l'apotecària, en Gonçal Pons, en Miquel Pujante, el dibuixant, en Miquel Pujol, del Fons de la Pallateria, en Jaume Ramis, en Toni Reinés, en Toni Roig, de Música Nostra i del Mallorca, na Joana Maria Roque, corresponsal de La Vanguardia, en Xisco Seguí, en Víctor Uris, de Mònica Coixa, en Jordi Vivet, en Xocolate. Per ells, els supervivents, brindarem un testimoni d'agraïment i posarem mocions per veure-nos d'aquí 50 anys. Visca la Calatrava! Estimats calatravins i calatravines, encara que no puc estar amb vosaltres aquí, m'agrada molt celebrar els 50 anys d'aquesta festa tan popular que vaig veure néixer. Com a una nina calatravina, que jo he estat, m'agrada molt veure que sempre heu posat la intenció, especialment en les activitats per als infants, que com tots sabem seran el futur del barri. Vull enviar-vos una fortíssima abraçada, l'enhorabona per l'esforç i les ganes de la gent del barri i els amics per haver mantingut aquesta festa tan nostra fins ara i que la puguem celebrar 50 anys més. Visca la Calatrava!